No estaves, tu no estaves. On estaves? Oh, pues estava per aquí escombrant una mica. Jo sempre vinc molt i molt aviat. Sí. Molt aviat. Sí, que no m'heu vist abans per aquí. Ah, que sí? Fa estona que dóna voltes? Sí. Ai, rondallera. A mi m'agrada vindre els dilluns. El dilluns? Perquè el dilluns ve bé el senyor Antonio, que em porta les llums. Les llums. Si el mercat és el dilluns se compren llums. Oh, la masovera, la masovera. Oh, la masovera se'n va al mercat. El dimarts sempre s'aprofita per... El dimarts també vas al mercat? Sí, perquè també ve el Josep de Calcinto. Ah. Ve el Josep, que és més guapo que un sol. Ai, Porta els millors naps de la comarca. Ah, llavors... Si el mercat és el dimarts es compren naps. Oh, la masovera, la masovera. Oh, la masovera se'n va al mercat. Cançó d'una granoteta verda. Ai, pues cantem-la! Sí. Diu, la petita granoteta verda fa... Un momentet. Hem de fixar-nos amb la coreografia. Ho farem a poc, eh? La petita granoteta verda fa... Ho heu vist? Ho tornarem a repetir. La petita granoteta verda fa... Bueno, més o menys. Molt bé! L'Aaron ja ho fa. L'Aaron ja ho sap, perquè abans ha vingut i ha massajat. Doncs fem tota la cançó. Vinga. La petita granoteta verda fa... La petita granoteta verda fa... La petita granoteta verda fa... Sí, però el mag no parava de repetir-le. Granota! No mengis tantes gormanteries que et cauran totes les dents. Au, va, que m'han de caure totes les dents si les tinc superblanques. I també... Cada dia, segur. Molt bé, doncs la petita granoteta no es rentava les dents. I sabeu què va passar? Que un dia van arribar les càries! Els microbis! Dels animals sóc el més xic. Sóc un microbi, si no vols ser el meu amic. Sóc un microbi, et picaré, panxa i melic. Sóc un microbi, Clar, porto de tot, perquè ja ho saps. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres... Guaita que porto. Boníssim! Boníssim de guaita. Carxofes, pebrots, una miqueta de tot, saps? Caram, de tot, eh? Sí, Sembles sí. un colmado. Oi, guaita. Pa, faig la competència amb la sala. Què fa el pa? La Tomàs. La de la fonda. Sí. La de la fonda d'aquí de la plaça, la Tomassa. Sí, la Tomasa. No coneixeu la Tomassa, siguem d'aquí del poble, hombre! Que te diuen que sí. En casa meva passejava petites gats, els ulls grossos com taronges i els bigotis estirats. Miau, miau. El gat cantava. Miau, miau. Un gat una mica tremendo. Sí. Resulta que la senyora Tomasa sempre deixava uns panets calents a la voreta de la finestra. Un panet com aquest. Oh, que bo! Boníssim. I quan l'oncle gat sentia aquella olor, ai, li baixava pel cap, se li remenava per la panxa. Se li posaven dels ulls com dos taronges i li queia una bava impressionant. Sí. I quan estava a punt d'agafar aquell pa, ai, crema! Va caure al cubell d'aigua! Als gats no li agraden gens l'aigua. Gens. Gens ni mica. Espantat, va dir, ai,
Ai, aquesta vegada ho hauré de fer millor. Caminaré més poc a poc i procuraré fer poc soroll. Li va caure directament a la boca. Quasi bé s'ofega. Quasi bé s'ofega i va prendre una bona lliçó. Resulta que se'l va tindre que empassar tot sencer. Tot sencer? I va estar tossint tota la nit. Oh, quin mal! Clar! Quan algú vol alguna cosa, el que ha de fer és demanar-la, no agafar-la. Clar. A que tots ho feu vosaltres, això? Que sempre ahir quasi bé em traus un ull. A veure, Flora, preparada? Sí, Preparada, Flora? que sí, pesat. A veure, a la una, a les dos i a les tres. Caïda. Un bon tip, tirant amb un gros cachumbo. Mal color. Lletjot, sí. El Paco. Flora, que et trobes bé? Ai, no ho sé, em fa una mica de mal de panxa. No hauràs tocat lo de dintre de la caixa? No. Sí que ho sé. Flora, però sí, però no. Diuen, No, però sí. diuen que el gall i la gallina... Ai, calla, el gall i la gallina. Diuen, però no és veritat. Com que no és veritat? No, que no saps el que va passar l'altre dia. No. Pues diu que l'altre dia el gall i la gallina estaven al balcó. La gallina s'adormida i el gall li fa un petó. I li va dir ella, dolent, dolent. I què dirà la gent? Que diguin el que vulguin, que jo estic content. Fixa't tu, quin gall, molt espavilat aquest gall. Però si es van donar un petó així és perquè festegen. No, ell li va donar amb ella, però ella no ho vol. Ai, no ho vol, no ho vol. No n'està segura. No és de bona casa. El que faré és jugar. La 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 la, la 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 la. Clara, a dormir. No, Clara, ves a dormir, que és l'hora de dormir. que no. Cada dia el mateix. A dormir, a dormir, a dormir, a dormir. I a dormir. Vinga. Quan està a poc per anar-se'n cap al llit. Ai, Mixino, surt d'aquí, Mixino. Ai, i ara com dormiré si està aquest gat aquí? Ai, a veure si em poso així. Ai, que malament.